uns programes ocupacionals que es deien Joves per l'Ocupació i Fem Ocupació pels Joves. Aquí el programa aquest ocupava 40 joves entre 16 i 29 anys amb dos programes diferents. Un dels dos programes, el de Fem Joves per l'Ocupació, hi ha 20 nois i noies que ja han començat, ja ha començat el programa, l'acollida d'aquest programa ha sigut molt bo, ja ho han iniciat, s'estan formant al Mas les Mates, i el segon programa, que és Fem Ocupació pels Joves, és un programa ocupacional que està format per joves entre 18 i 29 anys, joves que tinguin l'ESO, el batxillerat o un grau mig, i aquesta gent hem buscat unes empreses d'aquí de la Garrotxa que tinguin una necessitat d'un lloc de treball. Dels 20 llocs que tenim, 13 empreses ja estan interessades, ja han demanat, han fet una demanda per ocupar un jove d'aquestes característiques per donar-li un lloc de treball, i nosaltres el formem, hi ha una formació prèvia, llavors van a treballar. I el que avui demanem és que els joves de la comarca que tinguin entre 18 i 29 anys i busquin feina, que vinguin, que vagin al Mas les Mates, que se'ls farà una proposta, o sigui, es miraran els perfils d'aquesta persona, han d'estar inscrits, són gent que han d'estar inscrits com a demandants d'ocupació. Si venen allà mirarem els requisits que han de complir, i hi ha una feina per a ells que tenim la demanda i ens falta la persona que la vulgui ocupar. Crec que és una oportunitat que no podem deixar perdre, que la gent que vol treballar té la feina en aquests moments en allà preparada per formar-lo amb ell i anar-hi si compleix els requisits d'aquest programa. I el que demanem avui és que, sisplau, doncs tota la gent jove d'aquí de la comarca que compleixi els requisits que he dit, que vingui, que segurament podrem ajudar-lo a trobar una feina. Des de l'inici d'aquest 2016, l'àrea d'ocupació de l'Ajuntament d'Olot, hem rebut 52 ofertes de treball diferents allà en el Mas les Mates. 34 persones han trobat feina amb el suport de l'àrea. I al llarg del 2015, per posar un altre exemple, vam tenir 219 ofertes de treball i 347 persones van trobar feina, o sigui, més persones que nosaltres no teníem l'oferta però que els vam ajudar a trobar-los. Que es fa un tipus d'ajuda a trobar feina per aquesta gent, o es fa una selecció per competències, que aquesta selecció és molt acurada i molt adient, que normalment l'encaix entre la persona i la feina és amb molt bons resultats. O sigui que us animem o us demanem les dues coses a que vingueu allà per ajudar-vos a trobar feina. Els joves que vulguin participar en aquest programa s'han d'inscriure en el programa de garantia juvenil, que ho poden fer a través del Consell Comarcal o de l'Espai Jove Ideal d'aquí de l'Ajuntament, per tal que es puguin assessorar i inscriure's doncs, en aquest programa. Fer notar també que cada vegada més veieu doncs, aquestes rodes de premsa conjuntes quan es tracta de promoció econòmica. Nosaltres sempre diem que la promoció econòmica i l'ocupació, les polítiques d'ocupació, no entenen de fronteres administratives, no entenen dels límits administratius d'un municipi o d'un altre, i per tant cada vegada més tot aquest tipus d'iniciatives les hem de treballar conjuntament com a comarca. L'Ajuntament d'Olot és molt important que hi participi, però és molt important també que sempre que es duen a terme aquest tipus de projectes i aquest tipus de programes ho fem amb una visió comarcal, i cada vegada més anireu veient que tot aquest tipus de programes doncs, els anem fent molt conjuntament, i jo crec que això cal destacar-ho, doncs, que és innovador que una comarca com la Garrotxa doncs, estigui treballant tan profundament tots aquests projectes de manera conjunta. També destacar doncs, els bons resultats que tenen aquest assessorament que es fa doncs, per competències, que també es fa des de les Mates, no? Que per exemple doncs, l'últim dia amb l'Estanis, doncs, també amb l'Estanis Barreda, el regidor, també vam donar doncs, resultat de com havien anat o com estaven funcionant doncs, aquests programes. Per tant, tornar a reforçar que aquest treball, aquesta forma de treballar, ens està donant molt bons resultats, i creiem que la manera de continuar treballant